quasi tot el de talents està així, de certàmens. Això són tots de Cullera. Obres de Strauss, de Liszt, de Williams, de Serrano, Rossini. Està un poquet distribuït. Està molt ben ordenat. Això és tot del mestre Jornet. Això està fet per si un dia el mestre diu anem a tocar la primera obra que es porta al certamen, en un concert. Bueno, doncs es tocarà. Com va començar a ser arxiver? Jo, en l'any 69. I com va ser vostè Pues, músic? l'arxiu entonces era molt xicotet. I damunt estaven diverses obres en la mateixa carpeta. Jo vaig poder organitzar a cada obra que anara a una carpeta. Hi havia carpetes que hi havia 14 o 15 dobles i jo pues, a poquet vaig anar assentant-ho i fent índice de nou, perquè hi havia moltes coses que hi havia en índice i no apareixien. Per lo que fora, pues, en guerra va desaparèixer amb tot coses. Ell entra l'any 83 i ara ell és el que ho porta ara tot. Jo li ajudo el que ell em demani. Tot en falta. A un principi jo, que no coneixia res, sempre em degueren els homes majors que havien estat una idea de lo que era això. Jo a poquet anava fent. A l'any 69 encara no tindrien ni fotocopiadora ni... No, en l'any 70 ja n'hi havia fotocopiadora, però fotocopiaven a una cara. Jo, com era fuster, ho apegava. Dos cares ho apegava i anava a fer el llibre, perquè així tenim la primera obra de totes que fem així és la quinta sinfonia de Beethoven i Leonora de Beethoven, que era l'obligada i la de lliure elecció que portàvem l'any 70. Així a Cullera no n'hi ha tradició de música festera o no massa? No n'hi ha hagut massa. Això no, això ha sigut més sempre transcripcions de la banda municipal, s'ha portat el que s'ha necessitat en el moment i avui pues, ja escriuen compositors per banda. Han tingut relació amb la banda municipal Sí, a través d'algun... de molts anys, antes de guerra ja es demanaven coses i sempre ha sigut servicial la banda municipal en deixar les coses. Nosaltres també a ells. Sí que per amistats o el que fora, o per escrit anaves i també... Quasi sempre eren els directors els que s'oposaven a això. Hi havia unes obres que estaven... De Palau. De Palau, que eren... Les va escriure i els originals estaven així i ara ho han emportat per copiar-ho. Poemes de joventut, la Sinfonia Murciana. És que ell va ser director honorífic d'esta societat. En l'any 29, des que vingué la guerra. Entonces, Cifre va arribar també... Per mediació en ell i Ramon Corell, que portava l'orquestra clàssica. I en l'orquestra clàssica es feien els cursillos i Cifre anava als cursillos i van dir este teniu que agarrar ara. Perquè anterior havíem tingut a José María Machancoses, però caigué mal i l'home s'ho deixà, estagué any i mig a soles així. I ja no podia, mos quedàvem sense director. Un músic d'ací feia de director, però ell ja tenia uns bons estudis. Ell anava al conservatori i era un discípul de Ramon Corell. Dones no n'hi ha des de fa molts anys a la banda, o sí? Així no, així ha sigut quizà la banda última que han vingut xiques. Així les primeres xiques que entraren en l'any 77. 4 xiques tocant el cello. En principi la banda
quina ha sigut la seva activitat així a Cullera? En festes, concerts setmanals o... Antigament no, després de guerra hi havia cicle de concerts que continua encara. Hi havia el primer cicle de concerts d'estiu. I anaven a Sant Antoni. I després aquest cicle el llevaren i l'agregaren tot per l'hivern. És a dir, que des del primer diumenge de desembre fins de març, tots els diumenges hi ha concert. Això continua. I antes, durant tot l'any, hi havia molta activitat. Vespres d'una festa hi havia un concert, com és Corpus, com és Sant Joan, i professors, i impedidos, cobregars d'impedidos, hi havia molta activitat. Avui ja no queda quasi res. La setmana de festes, doncs tots els dies hi havia concert. De vespre esta banda, de nit l'altra. En Sant Demà al revés. De vespre l'altra, tots els dies l'activitat. I el posaves el tratge dissabte d'això, i els que no pujaven la Mare de Déu no te'l llevaves el tratge. Han tingut molta relació amb els directors de la banda? En tots han tingut relació. I amb algú així més especial? Salvo en una persona solament, que quan es feu este local hi havia molta rincor, damunt l'invitaren i no va voler vindre. Els altres hem tingut relació en tots. I algú s'ha interessat especialment per a trobar alguna obra? Els directors sempre són els que trien les obres per tot, per anar al certamen, per als concerts, fan les programacions ells. Però algú ha buscat més en els fons de l'arxiu i els han donat més feina a vostès? N'hi ha que m'ho demanen, la Quena de Saba, per exemple, obres que han portat al certamen, i n'hi ha algú que me'ls han demanat i les han prestat per fotocopiar. Parlem dels compositors que estan més lligats a la banda. Què mos poden dir d'Escrivà? Escrivà, oye, este senyor és que així, sense res, s'anà voluntari a Bétera, quan va complir 18 anys, i ahir se'l va estar 3 anys que era voluntari, i ahir hi isqué de sargento, i demanar anar-se'n voluntari a la Legió a l'Arache. Estagué molts anys, sempre estagué, i de l'Arache quan passà a Ceuta. I sempre, quan es feu director, ahir era músic. Quan es feu director, la primera plaça que va ocupar va ser en Bilbao. Després ocupar un altre any una plaça en Badajoz i tornar a Ceuta. Ja de capità, i allí fins que es va jubilar. Un altre compositor important per a vostès, Talents. També es queda així, aunque el fonament de son pare havia sigut músic d'allà. El que passa és que quan vingué la guerra, quan s'acabà ja la guerra, les dues bandes en feren una i era falange, no era ninguna societat. I els músics que volgueren tocaven en aquesta banda. I son pare tenia un nivell molt gran. I quan allò es va desfer, li proposaren si volia seguir així com a subdirector de l'acadèmia. I ho acceptà. I clar, el xiquet era xicotet, on havia d'estar? On anava son pare. Però el xiquet ja és que d'ací. Després, son pare se'n torna a anar allà, el fill també anar allà, però el fill sempre així. Hem anat al certamen i son pare tocava allà i el fill tocava així. I els arxius d'aquella època s'ajuntaren també? No. Els arxius hi hagueren d'ací i d'allà també, perquè en alguna obra ha donat la causalitat de així falten papers. I en lletra
el otro material, el material que falta está en la otra. Hasta que un dia ho vaig descobrir que estava allà i efectivament ho vaig dir i me'ls donaren els papers, sí, me'ls donaren. I ja tenia l'obra completa. Sí. Igual hi havia obres d'ací que hi haurien obres d'allà. L'instrumental sí que era tot així, perquè entonces aquest instrumental ja era en to normal i allí era en to brillant. I ja era acabat de... Així es compara l'instrumental l'any 31, quan se'l començà, antes de la Primera República, en aquests dies estrenaren l'instrumental. El 15 d'ener de 1931, i la primera contracta 2 dies després a Canals. És Sant Antoni. La primera contracta que es fa en l'instrumental nou és a Canals. De abans de República i de la guerra conserven vostès moltes partitures? Sí, tot l'antiu que començar el mestre Jornet a poc anar fent està tot per així. No s'ha perdut? No s'ha perdut. Home, pot ser alguna obra que s'hagi perdut, però com no sé quina pugui ser, perquè ni l'índice no està. No estien complets, però estan. Jornet va ser el primer. El que va fer la societat, bueno, a començar en la banda, perquè era tota una banda, i en un moment donat hi hagué sus diferències i el mestre Jornet diu, quan no mos han atès, jo me n'ha fet una pa mi. I així poc, això ja és en l'any 1907. I la societat apareix 2 anys després. Perquè digui que la banda necessitava un regidor que la mantinguera i efectivament era la societat. Ell compositor no era. Sí, té alguns passadobles i una marxa de professor que és magnífica, Viernes Santo, que li la tocàrem el dia del seu enterro. Ell tenia molta relació en el mestre que hi havia en tavernes, fill de tavernes, don Fernando Tormos. I tots els anys li enviava passadobles que feia, en tenia moltíssims de passadobles, i molt bons. Tenia molta relació amb ell. I també tenia molta relació amb Jaime Teixidor, que la primera banda que toca l'Amparito Roca és Santa Cecília. Quines obres destacarien de l'arxiu? Jo destacaria eixa perquè va ser la primera que es porta al certamen. O alguna especial per a vostè? Després, quan hem entrat en una altra secció, hi ha hagut 2 o 3 obres de molta categoria. La primera de totes va ser el Tasso. Després ja vingueren la 5a sinfonia de Sostakovich, del mestre Rodrigo, La flor del lliri blau. El Sant Jaime va fer 8 o 10 transcripcions magnífiques, les danses simfòniques de Bechey. El primer passadoble que va en companyia de la banda de l'obra és el que s'entra a la plaça de Bou, el comandante Aguilera. Però això ho ha fet un particular, bueno, un músic d'ací. Li vaig donar un paper de cada i ell en l'ordenador ho ha fet i damunt mos ha fet guió, partitura. I este és del primer certamen? El primer certamen, l'any 25, la banda en eixe passadoble. Els directors que hem tingut. I a partir d'ahir hi ha totes les relacions de tots els altres que es va al certamen en les obres i els passadobles i el qui era el director del moment. I aquests documents
on estan així conservats? Tota la secretaria. Secretaria, ja. Aquestes dones què feien? Dones de músics. Esta mateixa era la dona del president. Elles no tocaven, anaven d'acompanyants. Eso és, sí. L'ha conegut? Hem sigut amics. Ell era el pare. El pare. El pare. Sí, Hem sigut amics tota la vida. El fill. S'assembla Entonces vostre moltíssim. cosí. S'assembla És moltíssim. un pare. És el pare. Sí. Lucas Conejero. Ramon Corell. Ramon Corell. I Rodrigo. Són tots molt joves. Ara. Això Ara. Per números, agarrem l'índice per títol i en l'índice doncs, si veiem la lletra i anem a la lletra. Ara, conforme entren, ja entren per número. Ja ho tenim tot per 1, 2, 3. Ja no està tot en talents perquè ja no tenia puesto, està en tot diferent ja, ha canviat tot. Perquè es quedava així, per exemple, de talents i ahir estava d'un altre, ja no podíem ficar-lo, ja havia anat llevant i ficant i no podíem fer això. I al final ho ficàrem conforme entra, li fiquem el número siguiente, 320, 340, així anem anant. Tot això ho hem muntat nosaltres també. La B què vol dir? Pues A, B, C, començàvem l'abecedari i ara al final ja és tot en número, només. Ara hem canviat tantes voltes d'arxiu que al final ha desaparegut. Bueno, ha desaparegut, no està ahí guardat. El quadre d'ell era director honor del fill. Això és la banda infantil, la juvenil que diga, i baix és l'orquestra. Són els concerts que n'hi hem preparats. Tot això continua fins allà, al final, i això ja és el depòsit de l'orquestra. O sigui, tot de l'orquestra ja. Així també era el mateix, anava per compositors i al final teníem, mireu, per lletres i per número, però al final ja no podíem i ho tinguérem que remodelar tot. I ara, conforme entra, i això ho han deixat, per si a casa n'hi ha alguna equivocació, en els antics índices trobem el número i la lletra. Així estava la quadra de Nerja. Això havíem d'agafar l'índice, però són tot passodobles. La quadra de Nerja, quina era l'altra? La Cruz del Diablo. La Cruz del Diablo. Té vàries. Ja, però que... Sí, no, està tot allà en l'índice. Això és l'índice de tot el que n'hi ha. De tots els títols que té ella. I les han tocat molt? La Cruz del Diablo. La banda? Selicides, la Quadra de Nerja, veus? Les que més han tocat són eixes, la Quadra de Nerja, la Cruz del Diablo. Colors molt xicotius i era molt manuscrit, molt complicat de llegir. Un paper de cada soles. I ahí està totes les partitures de cada. El llistat de lo que hi ha de... Té que demanar el mestre o l'Ajuntament, si és municipal, entonces els deixem sense ningú cas de problema i quan ja ho tenen fotocopiat mos ho tornen, igual com nosaltres quan ho demanem també. El director o l'Ajuntament, si és municipal o és, mos ho demanen per escrit i en seguida ho deixem. I han vingut molts investigadors per a fer treballs com tesis? Investigadors, vingué un que per cert va fer això, que volia fer un treball. Tinc un llibre d'això. Té el llibre també, va vindre, que era un treball que li demanaren al xic i per cert era de l'Ateneu, de l'altre, sense ningú problema entrar i, claro, i va fer la investigació i mos donà un llibre, el té ell dins també. Ahí estan totes les transcripcions que va fer Sant Jaime. I per ordre. No tot us ho ha anat al gent. Vol dir de donació ara. El que passa és que en un cert moment agarria talents i li vaig dir la societat Sant Cecília tindria el gran gust de tot el teu estigués en l'arxiu. Tot el que s'ha fet ho redacten en tot l'any, ho redacten ahí en fotos. Això és el de la Setmana Cultural.
que es fa per el mes de Cecília. novembre. Instruments antics, Ha desaparegut tots. tots han Tots han desaparegut. desaparegut. Ja no... Entre que es feren vells, uns a la basura. I ara n'hi ha vells que ja no aprofiten, venen de les cases i per una tuba vella te'n donen, o dos velles te'n donen una nova i així anava. Però a lo millor són bons instruments. Però reparar costen més car i el que ve, que el té que fer, pues ell li convé, l'agarra i se'l fa per ell mateix. El que passa és que si són molt antics poden tenir un interès històric. El que li interessa se l'emporta i se ho arregla, i se'l canvia a la Generalitat. Tots són revistes del certamen. Ells me'l donaren l'altre dia i el posia i no està en el post. Però estan tots en ordre. I diplomes Diplomes estan tots baix. penjats. Sí, sí. Baix, quan entren, estan els diplomes i els pèndits. Anem allí, ara. Quan va veure aquell quadre, diu, això no perteneix a l'època perquè tinguérem que canviar el morat per el roig per exposar-lo. I diu, això no perteneix a l'època. I després li llevàrem el d'això i es quedava con lo que... Però és que hi havia una època que si no portaves la bandera nacional no podies ni exposar-lo. I estava la bandera, això no és de república, està clar. I al proclamar-se la república, fer festes i llogar a la banda. I l'any següent ja n'hi hagué certamen i anaren al certamen. També n'hi ha de l'alguna. Anàvem a Montpellier, a Lyon. I sarsuela han fet vostès? Sí. Hi havia una època que hi havia, com ara, un grup de teatre i fèiem sarsueles, en música directa, han fet Los Gavilanes, han fet Catiusca, han fet la del Soto el Parral, han fet moltes sarsueles, moltes, la del Manojo Rosas, han fet moltes sarsueles, sí. Ara, quan no se fan, ara es fan unes obres més importants, com Jesucristo Superstar, Los Miserables. Obres, quantes n'hi ha? Quatre obres. Cine, més o menys. Del millar per Del amunt. millar per amunt, clar que n'hi ha, del millar per amunt. El millar per amunt i passadobres més de millar també. I l'orquestra igual. Això en el 27 ho tinc apuntat jo de l'altre dia que mos demanaren, no, ja fa 2 anys, que mos ho demanaren, tot l'inventari que teníem, i ho vaig comptar per d'això i s'ho enviaren. I està apuntat en la mateixa carpeta de l'índice, està apuntat. Però n'hi ha mils i mils d'obres. Nosaltres només que fem que això, fer el material i guardar-lo i conservar-lo. I n'hi ha persones joves que s'estan preocupant per l'arxiu? Si vols que et diga la veritat, és una feina molt reàcia, no crec que n'hi haurà sempre rei muerto, rei puesto, que diuen, no? Però que de moment sempre n'hi serà algú, però